El patrimoni més preuat de Molins de Rei és, sens dubte, el moviment associatiu. La vila compta amb més de 200 entitats que donen vida al poble, i alguna d'elles ja fa dècades que ho fa. Aquest és el cas, per exemple, de la Grupa, una entitat que va néixer l'any 1954 amb el principal objectiu de promoure el coneixement i la divulgació de les sardanes, però que amb els anys ha anat evolucionant i ara compta també amb Colla de Diables i Esplai. La Grupa en aquest moment té una bona salut, té una salut una mica renovada, potser, perquè les seccions que té dintre, com són l'Esplai i la Colla de Diables, això fa que potencialment puguis tenir un conjunt d'associats potser més jove del que tradicionalment hi havia, molt més centrat en la promoció i en la pràctica de la sardana, de manera que també si vas abraçant uns altres aspectes de la tradició catalana, també vas arribant potser gent nova o com a mínim gent diferent. Per tant, jo crec que ara estem en un moment en què dins la Grupa intenten conviure diferents edats, diferents maneres de fer, diferents interessos. Un bon dia ens vam inventar una mica el lema de la Grupa som tots, precisament per trencar amb la idea que la Grupa només són les sardanes o si ho mira gent jove, que la Grupa només és foc o que la Grupa només és diables. No, la Grupa som tots, som sardanes, som foc, som esplai i tant de bo poguéssim ser més coses també. La Grupa ha celebrat durant molts anys la seva pròpia festa de la primavera, però aquest any s'ha unit amb l'Ajuntament per celebrar, juntament amb altres entitats, les primeres festes de la primavera a nivell de poble. L'any passat, és a dir, el 2016, ja ens vam plantejar modernitzar una mica aquesta festa de la primavera nostra, de la Grupa. I aleshores vam plantejar a l'Ajuntament una mica què podíem fer. Això va coincidir amb la idea de la Regidoria de Cultura de fer unes festes per la primavera i per tant nosaltres ens hi vam encabir. Jo crec que potser el nom de la festa per part de l'Ajuntament i el nostre nom de la festa de la primavera, això ha fet una mica d'embolic i no se sap ben bé on comença la festa de la primavera de la Grupa, on acaba i on comença la de l'Ajuntament pròpiament o la de les altres entitats, però exceptuant això, sí que el que vàrem fer aquest any va ser un primer pas per fer-la una mica grossa, és a dir, perquè realment la Grupa surti al carrer, perquè potser a vegades les entitats tendim molt a quedar-nos tancats i només a fer coses per nosaltres, sinó vam intentar organitzar gairebé tot un dia d'activitats amb molt de soroll. L'entitat ens ha avançat que dia a dia es va renovant i segueix evolucionant i ara estan treballant en la recuperació d'una altra activitat, però no ens n'han pogut avançar més detalls.